que l'hem fet matinar? Una miqueta. Com acostuma vostè a començar el dia? Doncs fent-me un bon esmorzar, perquè si no estic enfadada. Però llavors em passa, Ara li anava a dir, vostè fa cara de ser amable i simpàtica. Com es descriuria a vostè mateixa? Bueno, molta memòria, més aviat bromista i bona persona, no ho sé. Jo vaig a tot arreu i bueno, soc com un tro, perquè m'agrada doncs, anar als casals i m'agrada fer brometes. Ai, m'estimen molt tots els veïns i tots estan per mi, sempre he sigut així. Vaig néixer aquí a Santa Perpètua. En faré 92. Doncs el meu avi ja era fill d'aquí a Santa Perpètua. Ja era fill de Cal Bisbe. I la iaia va venir aquí a Santa Perpètua perquè era la cuinera dels amos del castell de Santiga. I aquí va conèixer l'avi. La meva infància va ser molt tremenda perquè vaig passar la guerra i la postguerra. I hi ha coses de la guerra que les tinc gravades, però gravades, Jo, com d'aquí a tu, vaig veure matar un home amb una metralladora, I encara a vegades la sento, aquella metralladora, El pare era a la guerra i l'avi va dir, calla, que anirem al camp amb la iaia i la mare. I a sota el nostre camp es va aturar una furgoneta blanca, va obrir les portes de darrere, van llançar un home i amb una metralladora el van matar. Vostè va viure tots aquells anys lluny del pare? Sí, el pare va marxar a la guerra. Ui, el dia que va marxar va ser un drama molt gros a casa meva. Però, esclar, a la Rambla hi havia dramons, tothom plorava i abraçades i el pare va dir, no vull que sortiu ni al carrer, no vull dramons al carrer, vull marxar sol. I no ens va deixar sortir al carrer. Sé que em va agafar coll i em va plantar 2 petons plorant a dintre casa. Però a casa hi havia un esglaó molt alt per sortir, jo era petiteta, i fins que vaig veure que el pare va tombar al cantonada, i encara em sembla que tinc aquell esglaó clavat aquí. Llavors sí, llavors vaig arrencar a plorar. Com és el record de quan el seu pare va tornar de la guerra? Devia ser l'hivern i anàvem tots a dormir i ens truquen al timbre. I qui hi ha? I obriu que sóc el noi. Ai, el pare, el noi! El vam obrir i es posa dalt aquell portal i diu no us acosteu. Vaig ple de polls. Me'n recordo que portava l'escopeta lligada amb un cordill. I l'avi i la iaia van agafar una vermita, li van escaldar tota la roba. Llavors a fer foc per eixugar-li, perquè a les 7 del matí havia de tornar a marxar. La guerra va ser tremenda, però la postguerra també en va ser molt, A casa érem pagesos, teníem vaques. Quan va tornar el pare de la guerra van tornar a engrandir les quadres, les vaques, i vam ajudar molt els veïns i ens ho van agrair molt, Perquè, esclar, a casa hi havia menjar. Jo era la gran i no podien llogar ningú, doncs cap al camp la Ramona. I jo al camp amb el pare. Jo darrere el pare era feliç. Llauràvem, sembràvem, tot ho fèiem els dos, El meu pare era un bonachón. Era bona persona. Com eren els seus avis i què va aprendre d'ells? Ui, l'avi tenia una paciència en explicar-me cuentos, sí, i coses de la vora del foc, com que a les 5 a l'hivern ja és fosc, doncs l'avi a la vora del foc, la iaia al braser, la iaia m'ensenyava a fer mitja, m'ensenyava a fer ganxet, m'ensenyava cançonetes, a resar, i era tota una vida. Quan vostè va créixer i es va quedar aquí a Santa Perpètua i va formar també la seva família, quan ja es va fer gran. Sí. Bueno, el meu marit va venir a viure a Santa Perpètua perquè treballava en una fundició de ferro a Barcelona. I la van traslladar aquí al poble, allà on hi ha el Pere Grau, allà hi havia una fundició de ferro petiteta. I menjava i dormia a Can Segalers, a la fonda, i va venir amb 16 anys. Com es deia el seu marit? Antonio. I què el va enamorar d'ell? Era molt guapo. Els tenia així. Però mira, es va enamorar de mi.
Sí. Era molt de casa, molt pels seus fills. Era molt sèrio, de fora. Però a casa era mimós amb els nanos, era molt de casa. A casa era diferent del carrer. Què li diria a l'Antonio si el tingués aquí ara? Pues que l'estimo molt. L'amor és arribar a ells, mirar-li els ulls i dir-li quant t'he estimat. Això és l'amor. Jo encara n'estic enamorada. Sí, sí. Has de pensar que vam tinguer una nena que se'ns va morir amb 27 anys. 4 anys de càncer. Les últimes paraules que va dir, obre els ulls, no veu el seu pare, el papa. Obre els ulls, papa. Estava tant de la nena i la nena del papa que se'l van dur. No ho va superar. No ho va superar la mort de la nena. No. I se'n va anar amb la nena. Però no t'ho perdis, la nena fa 37 anys que és morta. Doncs aquest dia vaig anar a dinar a casa seva, a casa el gendre i la seva dona. Ens portem molt bé i ens estimem molt, I a casa no es fa una festa que no hi siguin, Home, això és molt bonic. Parli'm del seu fill. Bueno, el meu fill té un net, tinc un net també, molt maco. Està casat amb una noia de Lleida, viu a Lleida. I sort n'he tingut, que vam fer molta pinya, que em penso que m'estima i m'ho crec, i m'estima molt. Això és el principal, i que s'avinguin i m'estimin és el millor que puc tenir. El meu net se'n menja petons i a festes, perquè l'hi he tingut molt a casa i hem fet molts treballs manuals. Vam fer un castell de cartró de més de 4 metres i em va dir, iaia, aquí vaig començar a ser arquitecte, perquè ara és arquitecte. I els dic, com no hi seré, tindreu bon record de mi? Em diuen sí, i dic, ai, ja estic contenta. Bueno, m'ha agradat molt cosir, he cosit molt per una casa de Barcelona, i he cosit molt per una modista d'aquí al poble, tenia una botiga de sabateria, i a estones perdudes cosia, i jo n'hi havia feina, despatxava. Tenia la botiga a Santa Perpètua? Sí, al carrer Sant Ramon, Cala Bigatana. La deuria conèixer tothom? Tothom. I encara em coneixen i encara se'n recorden de les meves espardenyes. També feia les de les gitanes. Sí, hi havia 3 colles, petits, mitjans i grans, i els feia totes les espardenyes. I els embatia amb vetes i picarol i cap d'iguala. Cada any feia els dibuixos diferents. Què és el que a vostè li agrada més fer? Treballs manuals i pintar. Vaig a pintar aquí al Casal de la Rambla. Fa poder 25 anys o 27, no sé, molts. És creativa? Sí, ara ho vaig perdent ja per això. Però vaja, tinc molta memòria, M'agrada molt recordar coses i explicar-les i escriure-les, perquè he escrit un llibre també. Amb 90 anys l'ha escrit? Amb 90 anys. Bueno, diu coses del meu poble, es diu coses del meu poble. I hi ha dibuixos i cuentos pintats meus. Potser hi ha 400 refrans que poder no he sentit mai. Del meu avi, que me'ls explicava, i com que els vaig rumiant, els vaig escrivint, els vaig apuntant, i vaig anar a Cal Massip i li vaig dir, m'agradaria fer un llibre. Ara vols fer un llibre? Dic, sí. Diu, et valdrà molts calés. Dic, bueno, te'ls pagaré, però m'agradaria que es quedés apuntat en un llibre. Bueno, però quan va començar a llegir, que és important, llavors ens vam fer molt amics, i això explica'm què vol dir, perquè jo escric molt malament el català, perquè, esclar, no ens ensenyaven a escriure en català. És un llibre de poesia o és un llibre d'històries? Sí, també hi ha alguna poesia. Se'n recordaria d'alguna? Sí. Què és l'amor? L'amor som tu i jo, estimant-nos i respectant-nos i envellir plegats. L'amor és estimar-lo encara que Déu se l'hagi emportat i esperar que Déu en cridi i viure amb ell una eternitat. Hi ha molta feina a escriure un llibre, N'he vengut 150, Uau! I els dibuixos, com són? Sí, bueno, segons el tema del dibuix, del cuento. Per exemple, si parlo de les orenetes, doncs hi ha orenetes. Si parlo de les papallones, doncs hi ha papallones. El Gripau, Montserrat, el Tibidabo,
també vaig fer un cuento pel meu fill. Parlo molt del camp, que el que fèiem amb el pare. Alguna cosa que li agradaria fer encara? Li ha quedat alguna cosa pendent? No, em sembla que ho he fet tot ja, aquesta vida. En 92 he fet de tot. Bueno, cuidado, De tot no. I ballar, que li ha agradat? Sí, i més amb el marit, i amb el nòvio. He ballat moltes sardanes, hasta de concurs. 80 i pico d'anys encara ballava, encara vaig anar a ballar sardanes a vora Lleida. A Montblanc vam anar a ballar sardanes de concurs, els vells, Què creu que li dona tanta vida? Tinc força de voluntat de dir, haig de fer-ho, ho faig, i ho faig. Si em quedo al sofà, que és el meu enemic, i a la tele, malament a res. Faig alguna cosa, llavors me sento una mica a l'ordenador, jugo, i torno a fer alguna cosa, i me torno a sentar perquè em canso. Ara tinc feina a caminar. Li agrada caminar? Sí. Encara el dijous faig 5 quilòmetres, Des de la Creueta fins al Mercadillo i torno. Hi ha alguna cosa que li faci por? No. Bueno, que els meus no perdin la salut. Això sí que em fa por. Si hagués d'escollir una cançó que li agradi molt, quina seria? Quizás del meu temps, que havia ballat molt amb el meu marit. Está pasando el tiempo, pensando, por lo que más tú quieras, ¿hasta cuándo? Y siempre me respondes, quizás. Estem a punt d'acabar, però abans li faré escoltar una altra cançó. Vale. Aquesta cançó l'ha escollit la persona que entrevistem al proper capítol. Haurà d'imaginar-se com és aquesta persona. Ha de ser andalusa i molt alegre, no? No sé si és fill del poble, més aviat gran, potser, no? Poder sí, poder no. No sé. Ho veurem al proper capítol. Molt bé. Ha estat un plaer, Ramona. Gràcies. Gràcies per obrir-nos les portes a la seva història. Moltes gràcies. A vosaltres, per pensar en mi.